Hola, bona tarda. Aquí. Bona tarda. M'agradaria saber, abans de començar a parlar del partit de demà, Mendizorroza, és una miqueta la teva valoració de la composició final de la plantilla després que una vegada que ahir la nit es va tancar el mercat de fitxatges. Gràcies. Bé, bueno, ja vaig pronunciar-me fa poc també de quina era la idea que teníem. De totes formes, hem incorporat un jugador. Estic molt content que tinguem un jugador més per afegir valor a l'equip. I després jo ho enfoco, que òbviament podia haver vingut algú més, però no és el moment econòmic ideal nostre, ja ho sabíem, i no ha pogut ser, però això no em fa lamentar-me, sinó enfocar, com que hem tingut 5 cares noves, podríem dir els 3 jugadors que han pujat del filial, els 2 que han vingut de fora, el Roberto i el Borja, que hem renovat el David López, que ha sigut una bona notícia, que tenim 2 grans porters, perquè també un podia haver sortit. Llavors jo ho miro pel got ple. Que en alguna posició m'hagués agradat tenir alguna altra cosa, és evident que sí. No ha pogut ser, però no és una excusa per no ser ambiciosos ni anar per totes cada diumenge. Hola, míster. Diverses preguntes. La primera, seguint amb la composició de la plantilla, no sé si el que veu parlar quan vas acceptar el càrrec, el que ha acabat sent, ha diferit molt o ja t'esperaves que fos un mercat com el que ha acabat sent? Més o menys m'ho esperava. Se'm va contractar i se'm va explicar que era un any complicat, que hi havia que rebaixar la massa salarial i que no seria fàcil portar jugadors per incorporar a la plantilla. Jo sempre he defensat que un dels grans fitxatges que tenim aquest any és revaloritzar els que ja hi havia, no? I penso que això s'està veient i aquest és un dels meus objectius també. La gent que ja hi era, que doni el màxim del que té, que pot ser molt més del que ha fet anteriorment. I la segona, per la meva part, ja tenint en compte el partit de demà, sí? No sé si ets un dels entrenadors que canvia molt el plantejament o el plantejament de l'equip que es va veure aquí contra el València serà el mateix fora de casa. Intento fer el que crec que és millor en funció del que em noto de l'equip, no? És a dir, si penso que l'equip necessita algun petit canvi del plantejament perquè t'ho demanen els entrenos, t'ho demana el rival, t'ho demana el que veus del teu equip, i a vegades que prefereixes donar continuïtat als plantejaments anteriors. En funció d'aquestes dues coses pot passar les dues, és a dir, es pot fer algun retoc o es pot donar continuïtat. Hola, míster. Bones. Després d'aquesta incorporació de Rosales, m'agradaria saber què es busca amb aquesta incorporació i on preveus tu que s'ubicarà, si per reforçar més la banda dreta o el perfil esquerre? En principi, el que buscàvem era un jugador amb una mica d'experiència dintre dels 5 laterals que tenim ara, perquè comptant el Pedrosa som 5 i el Pipa, no volíem 2 i 2, volíem 3 i 1 o 3 i 2, no? Com ha sigut al final. Per tant, buscàvem una mica d'un jugador que et garantís que té una experiència a la categoria, que té un bagatge, que és un bon jugador, per suposat, que pot jugar en els 2 perfils, com tu molt bé has dit, però a partir d'aquí ja es veurà perquè jo no estic tancat a res. És a dir, a dia d'avui els laterals titulars aquesta setmana són el Didac i el Javi, ja veurem què va passant i ja veurem com movem aquestes peces nosaltres. Una de les coses que sorprèn, suposo que ho pots valorar, el canvi d'hàbits que segur que has implantat amb l'arribada al club, entre elles el fet d'entrenar, per exemple, a l'hora del partit, un pèl més tard potser que demà amb Mendizorroza, donar la llista després de l'entrenament. Tot això són innovacions que suposo que formen part d'aquest còmput de coses que a la teva arribada implica aquest nou projecte a l'Espanyol, no? Saps el que passa? Que quan jugues a les 4 de la tarda, 4 i quart, has de dinar d'hora, has de dinar a les 12. I penso que només fer-ho el dia del partit pot suposar un contratemps a vegades perquè t'adaptis al cos, no? Si entrenes alguns dies abans a aquesta hora, intentes acostumar el cos, els dels jugadors, bàsicament, òbviament, no els nostres, però els dels jugadors perquè s'adaptin a menjar a l'hora que dinaran el dia del partit. Llavors, el dia del partit això ja no és una novetat, ja és una cosa que jo penso que el ser humà s'adapta, no? I això és el que busquem. En quant a la llista, la llista sempre és després de l'últim entreno, i si els partits són a les 6, són a les 7, són a les 8, en principi no busquem aquest canvi d'entrenar a la mateixa hora, excepte algun dia que ho considerem oportú, però com a base sobretot aquests partits que són d'hora a la tarda. Hola, mister. Te quería preguntar, aquí arriba, sí, al lado del compañero, te quería preguntar por el partido de mañana, por el rival, por el Deportivo Alavés, ¿cuáles son los peligros del Alavés
¿Y qué cosas deberá vigilar el Español para hacer un buen partido en Mendizorroza? Pues muchas cosas buenas. Vienen de hacer una segunda parte muy buena contra el Betis. Obviamente tienen un punto, pero han jugado contra dos equipos de Europa, por lo tanto sabemos lo difícil que es. A partir de ahí, pues tienen velocidad en las bandas, tienen calidad también en las bandas, tienen delanteros rápidos, son jugadores que atacan bien los espacios, equipo que te puede salir al contraataque, un equipo muy intenso que no te permite relajarte en ninguna disputa ni en un balón dividido, y por lo tanto, y aparte el factor estadio, que es un factor importante donde se encuentra muy a gusto Mendizorroza, y por lo tanto añade muchas dificultades al partido. Bones, místers. Seguim parlant de l'Alavés. El primer partit al Camp Nou vam veure un Alavés molt defensiu, el segon contra el Betis potser no tant. Quin equip t'esperes demà? Quin plantejament t'esperes per part d'Abelardo? Bueno, la veritat és que el Pitu va fer una temporada passada espectacular perquè va guanyar un munt de partits en una situació complicada i per tant és un entrenador que se sap adaptar també a el que creu convenient en cada partit. Jo penso, el que passa que òbviament no ho sé, que la cosa es pot aproximar més del dia del Betis que el dia del Barça, però segurament el seu entrenador buscarà algun matís per sorprendre'ns. Hola, míster. Una pregunta más en relación al Deportivo Alavés. Usted decía, es un equipo al que le gusta contragolpear. ¿Se imagina un partido en el que el Español será protagonista con el balón, como a usted le viene gustando, pero con quizá más protagonismo todavía que en las dos primeras jornadas? A ver, es un equipo que también presiona arriba y presiona fuerte, es decir, que es un equipo que cuando no tiene la pelota es porque has conseguido superar esa presión que no es fácil, ¿no? Obviamente nuestra mentalidad es intentar ser un equipo que domine. Eso nos va a hacer que estemos muy concentrados en el tema de las vigilancias, del contraataque y acabar jugadas, porque al final ellos también, si te recuperan un balón, te salen rápido. Pero eso no quita que va a haber momentos que van a ser ellos los que van a dominar, están en casa, atacan bien por las bandas y por lo tanto yo creo que va a haber un poco de todo. Sí, hola, míster. M'imagino que aquests dies ja has tingut ocasió de parlar amb el president, ara us fareu la foto. Què t'ha transmet o què heu parlat? Bé, està molt content de l'arrencada de l'equip, de la pretemporada, de que l'aficionat estigui animat i realment ens ha reconegut que m'ha ajudat una miqueta entre tots a generar una mica d'ambient positiu i després que va ser molt feliç el dia del València. A partir d'aquí, amb la mateixa línia d'ell, que comparteixo el 100%, ens ha demanat que no ens relaxem, que seguim treballant fort i que no ens pensem res perquè és així, perquè acaba de començar tot això. Hola, Cristar, ¿cómo estás? De las cosas que cambiaste, ¿cuál crees que es hoy en día la que más caló hondo en los jugadores o en el club? Hombre, posiblemente creo yo, el creernos que podemos ganar a cualquiera, el creer que podemos jugar bien a fútbol, bien, te hablo de la faceta ofensiva, la faceta defensiva yo creo que ya hace muchos años que el Español es un equipo muy fuerte. Y principalmente eso, ¿no? El decirle al jugador que nosotros vamos a por los partidos y trasladar con la idea de llegar a veces con pases y a veces un poco más directos, pero que también se utilice la combinación. Posiblemente eso, no sé, pero vosotros que lleváis tiempo aquí a lo mejor lo definiríais mejor que yo. ¿Y a Chen no lo pudiste convencer de que suelte un poco más de pasta para comprar algo? Bueno, la problemática ya la sabéis, creo que está explicada. Además, el lunes, también tenéis aquí a Rufete y a Raúl para contestar vuestras preguntas mejor que yo, seguro. Pero ya sabéis la problemática que hay con el gobierno chino. Él tiene voluntad de a medio plazo intentar ayudar aún más al equipo económicamente, porque ahora no puede por una restricción de gobierno y hemos tenido que reducir masa salarial porque si no nos cuadraban las fichas. Rubi, una pregunta. Sergio Sánchez sembla que ha complert una etapa aquí. Sí. Quina opinió es mereix del míster? No, molt bé, doncs mira, m'agraeixo que m'ho preguntis perquè se m'hagués oblidat, no? Des d'aquí volia felicitar públicament al Sergio per la seva actitud, per la seva dedicació al nostre club. Són decisions difícils perquè al final és una persona que ha crescut aquí amb nosaltres, que ha fet molts anys aquí a l'Espanyol i que sent els colors,
però hem pensat que era el millor per tots i li vull desitjar molta sort. M'agradaria que li anés molt bé i que tingui un final de carrera, tot el que hi vulgui, el més esplendorosa possible. Més preguntes? Ja està, és tot. Molt bé, gràcies.